Avui tractarem un tema especialment dur i que desgraciadament està de plena actualitat. I el tractarem el mateix dia que el rei Felip VI i Pedro Sánchez han participat en el 75è aniversari de Nacions Unides. Les Nacions Unides que d'alguna manera vetllen per la seguretat, per la força, per la unitat i per, sobretot, la dignitat de les persones. El mateix dia que recordem que va morir l'any 1991, d'una jornada com aquesta, la gran escriptora Montserrat Roig. Mirin, si algun dia venen a casa, veurien, o veuran, escoltin, poden venir quan vulguin a fer un cafè, ja ho saben, veuran una espècie com de bagul on allà hi tinc guardat, com un tresor, tots els articles que m'han arribat al cor i que estic llegint des de que vaig pensar que m'havia de dedicar al món del periodisme. Una de les circumstàncies que ha fet que em dediqui a aquest exercici professional i no un altre és un article que va escriure Montserrat Roig al desaparegut Diari de Barcelona. Ella el va titular Les cues invisibles de Barcelona. I la senyora Roig en aquell moment, em sembla que era l'any 1988 o 89, parlava d'aquelles cues que es feien a les rambles de la ciutat. D'una banda, la cua de les persones que anaven legítimament, òbviament, a comprar el tiquet per anar al Liceu. En aquell moment internet era una entelèquia i comprar una entrada a través de la xarxa també, evidentment, era impossible. I les cues que es feien una miquetona més avall, on persones que ho estaven passant molt i molt malament empenyoraven el poc que tenien al Monte de Piedad. Aquella manera com la senyora Roig tenia de diferenciar entre la sort i la desgràcia, els que tenien més i els que tenien menys, i els que d'alguna manera eren visibles i els altres invisibles, em va marcar profundament. I la llegeixo, i la venero, i en Pere Vall i en Xavier Xuclà, que han estat a casa, saben que a la taula on treballo sempre tinc la fotografia de Montserrat Roig. Una Montserrat Roig que parlava aquí a Ràdio 4, clar i català, com sempre, sobre la pobresa. Escoltem. Mira, a mi m'emociona veure la bondat de la gent senzilla. M'emociona veure, doncs, la gent que sap aguantar i que aguanta dia a dia, la gent que fa coses petites diàriament, però que ho fan, doncs, perquè sí, perquè volen. Aquests petits actes de llibertat individual, quotidiana, d'eleccions, de tries, no sé, coses, la veritat, coses molt minúscules, però que tenen un gran valor, no? És allò que diuen els jueus, qui salva la vida d'un home salva la humanitat sencera. No, avui no és possible salvar tota la humanitat, però potser una sola persona, no? I veig gent que ho està fent. Aquestes coses a mi m'emocionen, no? Aquests petits actes d'amor quotidians que et vas trobant amb la gent més senzilla. Parlava d'aquesta gent senzilla, d'aquesta gent que potser a vegades ho passa molt malament i que fins ara ho tenia tot, per exemple, una casa, i de cop i volta deixen de tenir-la. Saben que la setmana passada vam parlar amb Verónica Dávalos, amiga personal i advocada activista del dret a l'habitatge. Ella forma part de la plataforma Antihipoteca. Bé, doncs ella ens va explicar que des del mes de setembre a la ciutat de Barcelona s'estan desnonant 61 famílies diàriament. Els asseguro que quan la senyora Dávalos em va donar aquesta dada, jo em vaig quedar freda, em vaig quedar astorada i em va ser molt difícil continuar fent el programa. Tot l'equip de l'Espai es va quedar molt sorprès. 61 famílies que diàriament a la ciutat de Barcelona se'n van al carrer. 61 famílies que aquest desnonament no és d'ara. Vull dir que aquest llançament arriba després de que aquestes famílies han lluitat mesos abans, molts mesos abans, per no ser desnonades. Avui parlarem altra vegada en aquest programa dels desnonaments i en parlarem tantes vegades com calgui. I convidarem a persones com el Mario Erland, que és membre de la plataforma Antihipoteques de Barcelona, afectat, una persona sense feina, i que van desnonar la setmana passada el seu desnonament. Així doncs que parlarem tantes vegades com calgui, tantes vegades com sigui necessari a la ràdio pública, dels desnonaments. I convidarem a les persones que són desnonades i direm prou, s'ha acabat, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. D'aquí uns segons conversarem amb la portaveu, o en aquest cas la regidora d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, Lucía Martín.
I li preguntarem sobre aquestes dades, sabent que la senyora Colau ha parlat amb el president del govern, Pedro Sánchez, per intentar aturar aquests desnonaments mentre la Covid sigui la realitat de la nostra vida. Però abans de donar pas a Lucía Martín, que la tenim esperant, abans d'escoltar Verónica Dávalos, abans de sentir la veu del senyor Erland, que li agraeixo especialment que ens hagi vingut a veure, i d'en Josep Babot, membre de la Plataforma d'Antihipoteques de Barcelona, donem pas a l'informe de Quim Esteban per saber de quines dades estem parlant. Quim Esteban, bona tarda. Bona tarda, Sílvia. Doncs l'informe d'avui té un objectiu, i és respondre una pregunta. Es poden fer desnonaments avui en dia a Espanya? I ens fem aquesta pregunta perquè el govern ha dit que no, ja que el març va prohibir els desnonaments a les famílies vulnerables econòmicament a conseqüència de l'emergència sanitària ocasionada per la Covid-19. Doncs bé, avui en dia a Espanya els desnonaments es continuen produint. Des del març al mes de juny no van haver-hi perquè els jutjats estaven paralitzats a arran del confinament, i ha estat a partir de que reprenguessin la seva activitat que s'han tornat a produir. Dit d'una altra manera, avui en dia s'estan executant els desnonaments que es van aprovar abans de la pandèmia. Posem números. Només a la ciutat de Barcelona, entre el 14 de setembre i el 23 d'octubre, s'han intentat executar 443 ordres judicials de desnonaments que afecten a més de 1.200 persones, entre elles més de 450 menors d'edat. I tot això quan s'ha tornat a aplicar un estat d'alarma i quan la situació econòmica és molt delicada, sobretot per a una gran part de la població, sobretot per a aquells que no poden pagar un lloguer o la quota de la hipoteca. Aquesta és la situació, aquestes són les xifres i aquesta és la realitat que ens envolta. Abans de donar pas a la senyora Martín, donem la benvinguda a Verónica Dávalos, que la tenim a l'altra banda del fil telefònic i que, com sempre, amb mi obre miracles i sempre em fa encendre una guspira. Estimada amiga, bona tarda. Hola, bona tarda, Sílvia. Gràcies per, una vegada més, fer-nos tocar de peus a terra quan em vas dir, i et tutejo perquè som amigues i em semblaria un insult per la nostra amistat parlar-te de vostè, quan em vas dir 61 llançaments diaris a la ciutat de Barcelona, jo em vaig quedar, ho saps, Verònica, perquè em coneixes bé, que no vaig poder continuar a parlar. Vam decidir. Hem de tornar a parlar de desnonaments. Tenim a l'altra banda del fil telefònic la regidora d'habitatge, Lucía Martín, però abans de donar-li pas, aquesta és la realitat. 61 llançaments diaris a Barcelona, oi que sí? Sí, és així, Sílvia. Bueno, ara les dades la regidora crec que les podrà curar més, però el que, clar, en aquella trucada que em vau, quan em vau fer l'altre dia, que em deies, no?, precisament per com una notícia d'estar contents, no?, i contentes, perquè just el govern, bueno, havia sortit així com a bombo i platillo. A Catalunya no hi ha desnonaments a època pandèmica, doncs clar, la realitat que visquem diàriament, desgraciadament, els jutjats no és així. Llavors, bueno, crec que és important, doncs, sempre denunciar la realitat del que està succeint en ara, realment, o sigui, realment perquè la gent i la ciutadania entengui i no es confongui per els anuncis que ens fan, no? O sigui, sembla com que hem de donar una notícia i que cali bé a la ciutadania, però després les que visquem el dia a dia aquesta realitat, doncs, és molt diferent del que es va anunciant, no? Així que moltes gràcies, Sílvia, aquesta és la ràdio pública i tenim l'obligació i la devoció personal de parlar dels desnonaments i parlar de tot el que està relacionat amb el que està succeint realment a ciutats, no només com Barcelona, sinó com Girona, com Lleida i com Tarragona. Mirin, vostè, si estic impactada, aquí he dit Plataforma Antihipoteca, quan és Plataforma de Fer Cas per la Hipoteca. A veure, Verge Santa del Remei, ja em perdonaran. Li donem la benvinguda al senyor Babot, al senyor Herland, i ja donem pas a la regidora. Josep, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per haver vingut. A vosaltres per convidar-nos. No, només faltaria. Continuarem parlant. Mario, bona tarda. Buenas tardes. Muchísimas gracias por haber venido. Vale, gracias a ti por invitarme a tu programa. Me alegro de que pudieran parar su desahucio. Bueno, sí, la verdad es que se pasa muy mal, ¿eh? O sea, la verdad, gracias a la plataforma, a personas que a lo mejor han estado en la situación en la que estoy yo y muchas familias aquí en el país, en Cataluña y en varias ciudades, por la situación que estamos pasando actualmente. Es una tranquilidad saber que hay personas que desinteresadamente y con una idea altruista hacen lo que a lo mejor para nosotros, las personas que estamos detrás de los pisos, o sea, de las casas, cuando vemos que no tenemos solución y la única solución que tenemos a lo mejor es quedarnos en la calle con nuestra familia, con niños,
existen personas como ellos que te dan una, te hacen ver que no es así, que hay personas que hoy en día te apoyan, te asesoran, te apoyan tanto psicológicamente, a nivel psicológico y emocional. Jo sé que la regidora va esperar. Regidora, li demano, sisplau, que esperi 5 minuts. Perquè jo sé que vostè, com a regidora de l'Ajuntament de Barcelona, regidora d'Habitatge, estic segura que deu voler escoltar el que ens dirà en Mario. Cuénteme y cuéntenos su historia, Mario. ¿Qué pasó? ¿Qué sucedió? La situación de llevar a un extremo de no poder pues pagar el alquiler o la hipoteca no es algo que alguien haga porque sí o porque escoja no pagar. Es decir, en un 99,99% de casos sucede porque no se puede pagar. ¿Qué es lo que le pasó, Mario? Mire, la historia, bueno, en mi caso en particular, que yo sé que hay muchas personas que pasan por la situación que he pasado yo, nosotros éramos una familia, éramos, digo, porque ahora de momento estamos todos divididos, éramos una familia que trabajábamos en un hogar como cuidadores. Perdone, ¿qué quiere decir estamos divididos, viviendo en casas diferentes? Bueno, por la situación, yo por ejemplo actualmente, hasta antes que llegara la orden de lanzamiento, tenía dos menores a mi cargo, mis dos sobrinas, dos niñas pequeñas, y ella las tuve que enviar a otro sitio para que no vieran lo que a lo mejor podía haber pasado, que era un inminente desahucio si no fuera gracias a la PA, y verme en una situación complicada por ellas. Y bueno, somos una familia, como te comenté, estaba mi madre, mis dos sobrinas y yo, viviendo en esta vivienda en la que estamos ocupando hace 4 años aproximadamente, 3 o 4 años desde que entramos allí. Y la historia es que nosotros en un momento de nuestra vida, hace 3 años atrás o 4 años atrás, volviendo en el pasado, teníamos una situación laboral estable, todos. Mi madre trabajaba, yo también, vivíamos en una vivienda, yo era cuidador familiar, estábamos cuidando una persona mayor, mi madre también trabajaba y tenía un sobrino que era menor de edad. Y en un momento esta persona falleció, ya era usufructuaria de la vivienda y nosotros no teníamos dinero, o sea, nos quedamos sin trabajo. Todos, casi todos, y hablamos con servicios sociales. Ellos nos dieron soluciones, ¿no? Una era de que, por ejemplo, mi madre y mi sobrino fueran a un albergue, o mi sobrino, que era menor de edad en esa época, fuera a un centro de menores, mi madre se fuera conmigo y nos dividiéramos todos entonces. Y también, para mala suerte, digo, tenía una hermana que estaba embarazada y tenía problemas de maltrato y violencia de género. También ella iría a un albergue. En un momento mi hermana me comentó de que ella había escuchado de que hay personas que te abren una vivienda, un piso. Yo esto lo desconocía, yo, como digo, el tiempo que vivo aquí en España, yo soy de fuera, pero... ¿De dónde es usted, María? De Bolivia, somos bolivianos, pero ya llevo 15 años aquí integrado en la sociedad, conozco las normas y las leyes, sé que hay leyes que no puedes, hay líneas que no puedes pasar. Cuando mi hermana me comentó de irnos a un piso porque ella, llorando, ¿no?, su situación, no quería ver que mi madre y mi hermano estuvieran en un albergue, mi sobrino, perdón, en un centro de menores o un albergue con mi madre, porque la opción era él solo, al ser menor de edad, a un centro de menores hasta los 18 años, o con mi madre a un albergue los dos. Entonces, esa situación yo de que de la noche a la mañana, a ver cómo mi familia nos íbamos a dividir por no tener dinero o un importe económico para acceder a un piso, porque buscamos piso para alquilar en esa época y era mucha cantidad, dependiendo meses de fianza, contratos, nóminas que no teníamos en ese momento. Entonces mi hermana me dice, pues mira, hay una solución, vete a un lugar, a una vivienda, esta vivienda está en Nou Barris, en Barcelona, y me dice, pues mira, una persona me va a vender un piso en tal cantidad, ¿vale? Esa cantidad, yo le dije, ¿ya está segura? Yo, claro, desconocía, y mi hermana me dice, no tengo más opciones, o esto, o... no sé, tú me dirás. Yo tenía dos opciones en ese momento cuando ella me hizo esta propuesta. Dejar a mi familia, que cada uno se busque la vida y viva, estén en lugares que a lo mejor yo no los veía que eran un lugar idóneo para ellos tres, o irme yo por mi lado y hacer la vista a un lado. Entonces decidí arriesgarme por ellos. ¿Qué hice? Pues fuimos a la vivienda con mi hermana, quedamos una noche con una persona. Esta persona nos dijo, mira, este piso es de un banco, en teoría ella sabía que era de un banco, este barrio es tranquilo, los vecinos no hacen problema, ustedes no van a pasar desapercibidos. Lo único nos dijo esta persona, si viven aquí, por favor, portaros bien, no hagáis problemas, que no hagamos follones, que seamos, en teoría ella sabía que éramos una familia, eso fue lo que dijo mi hermana,
y que no tengamos conflicto con los vecinos, porque podría ser un motivo para que a lo mejor nos denuncien o vengan los mozos de escuadra o pase cualquier cosa. Yo, claro, de miedo, te repito, no sabíamos nada, nos estamos arriesgando a hacer algo que no sabíamos si iba a funcionar o no. Yo en un momento tenía el miedo en el cuerpo. Al entrar, cuando decidimos subir con mi hermana, con esta persona, entrar al piso, que le dé la llave de la cerradura y que ya me diga mi hermana, quédate tú, porque en teoría tenía que quedarse allí en la vivienda, que fue lo que nos dijo esta persona, tiene que quedarse alguien aquí para que cuando vengan las personas del banco, el propietario del piso, ustedes hablen con ellos y les digan que vienen, que quieren un alquiler social, que quieren hacer un arreglo, que no quieren vivir gratis, que son una familia. Entonces, claro, yo estuve 4 semanas allí, no salía para nada, al siguiente día cambié la cerradura, repito, yo con el miedo en el cuerpo. Bajaba a la calle, o sea, bajé a la calle a comprar la cerradura, pero sentía que todo el mundo me miraba, ¿sabes? O sea, sentía como que había hecho algo malo, como un delincuente, como que me sentía observado. Entonces yo pasé unos momentos, esas 3 semanas pasé unos momentos muy difíciles a nivel emocional, o sea, te repito, no dormía, pensando. Llegó un momento que dije, me voy. Lo dejo esto, me voy, no es para mí. La llamé a mi hermana, le dije, mira, es que no puedo, esto es mucho para mí, no sé qué va a pasar. Tengo miedo de que venga la policía, me metan un follón o termine en algo muy, muy gordo, en la cárcel, no lo sé. Mi hermana llorando me dice que no lo haga por mí, que no lo haga por ella, que lo haga por mi sobrino, por el bebé que estaba esperando. Eso fue lo que me dio el chip, ¿sabes? Me dio un poco de fuerza para continuar. Porque yo, te repito, yo no sé, yo dije, nunca en mi vida pensé llegar a pasar una situación como la que estaba pasando. Fíjese, Mario, le agradezco mucho la sinceridad. Vamos a dar paso ya a la regidora. Pero con la misma sinceridad y la misma claridad le voy a decir algo que m'agradaria que Verónica Dávalos i que en Josep Babot em digués si estic d'acord, si estan d'acord o no, si estic equivocada o no ho estic. En Mario es va veure obligat a ocupar un pis, Verónica. Correcte. Tu sempre has estat molt curosa amb les paraules, sempre ho ets, i sempre també defenses la propietat privada. És a dir, hi ha persones que tenen un pis i que aquest pis és seu, i que en un moment determinat algú altre, com el cas de la família d'en Mario, es veuen obligats a entrar en aquest pis. Ell ho ha deixat molt clar. Ell el que demanava era un lloguer social per poder estar en aquest pis i poder donar un aixopluc a la seva família. Si el lloguer social existís com a tal, doncs aquestes famílies, entenc, no es veurien abocades a passar aquest mal tràngol i a fer alguna cosa que, sense cap mena de dubte, està en un llindar, que no direm il·legal, però que sí podria portar problemes al Mario i a la seva família i també, d'alguna manera, ja no parlem de bancs, sinó al propietari. Verònica, estic equivocada. Realment, a veure, és que clar, realment sí que és un il·lícit, ho hem de dir clarament, però és el que comenta, Sílvia. Si realment tinguéssim habitatge, parc públic, habitatge social, perquè la ciutadania, quan ho necessités, tingués aquesta resposta per part de les administracions, per la realitat no ha estat aquesta durant molts anys, s'han venut en aquest, a Catalunya també, s'han venut als habitatges socials, al parc públic, a fons voltors. Llavors el que ens trobem aquí és doncs, que tenim molta manca de parc públic, que això sí que hem de dir que hem notat molta diferència, evidentment, des de que hi ha l'alcaldessa, evidentment, i tot el seu equip d'habitatge, tota la CIF, és a dir, s'ha creat molta política d'habitatge, fent més del que poden des d'un punt de vista competencial, però la realitat és aquesta. La ciutadania es ve obligada a cometre un il·lícit perquè no tenen altra manera de tenir un sostre, i això és molt trist. Verónica, no tenen aquesta resposta, sí. T'agraeixo molt que hagis utilitzat la paraula il·lícit, perquè també entenc que, i en Mario ho entendrà perfectament, i en Josep segur que també, que estem commoguts per la història d'en Mario, perquè, repeteixo, qualsevol de nosaltres ens hi podem trobar demà. Demà, demà. Demà, tingui vostè un lloguer o tingui vostè una propietat, és igual. Però també em poso en el lloc, i seguro que Mario va estar usted de acuerdo con el propietario, que és, bé, alguna cosa il·lícita que, com molt bé diu la Verónica, aquestes famílies no veuen
altre camí més que fer aquesta circumstància i bé, doncs, entrar en un pis que d'entrada era propietat d'un banc i també evidentment d'una persona física, és a dir, d'un ciutadà. Abans de donar pas a la regidora, que estàs aguantant el telèfon amb aquesta paciència, regidora, gràcies. No sé si en Josep Babat vol dir-nos alguna cosa sobre el que estaven comentant. Sí, jo només vull fer dues puntualitzacions, dos missatges molt ràpids. El primer és... S'hauria d'apropar el micròfon, sí, Josep. El primer és sobre el fenomen de l'ocupació. En realitat el que veiem és un símptoma. No és res més que un símptoma, que és la incapacitat de moltes grans capes de la població per poder accedir a un habitatge en condicions. Com ha explicat el Mario, és molt difícil accedir, sobretot pel seu fet també de població migrada, que ja troben moltes dificultats i molts obstacles per poder accedir al mercat de l'habitatge, a més, sense un contracte fix, i tenint en compte doncs, la urgència que tenien en aquell moment. Aquest era el primer aspecte que vull remarcar, que és important dir que, com diu la Verònica, si tinguéssim un parc públic d'habitatge en condicions, doncs famílies com la del Mario doncs, no estarien forçades a anar per aquesta via precària d'accés a l'habitatge. I el segon és, sobretot, intentar desmitificar algunes de les falses creences que tenim al voltant de l'ocupació. La primera és el cas que molts cops surt a mitjans de vaig anar a comprar el pa i quan vaig tornar em van ocupar l'habitatge, per exemple. O el de la parella d'avis que tenen un habitatge per complementar la seva pensió i li han ocupat. Jo crec que al final el que demostren aquests casos són casos molt puntuals que es produeixen en moltes poques ocasions i el que hem constatat a la PA nosaltres a les nostres assemblees és que el perfil clar de família que es troba en situació d'ocupació en precari són famílies, molts cops amb menors, que ocupen habitatges de grans tenidors, bancs i altres fons d'inversió que els han tingut durant bastant temps buits. Aquest és el perfil més evident que tenim a la PA i és important dir-ho perquè quan després s'emprenen algunes mesures en temes d'ocupació, doncs només es fa en base doncs, a certes creences que no creiem certes. Gràcies, Josep. Gairebé 4:45 de la tarda, en aquests moments hi ha una roda de premsa important que s'està celebrant, roda de premsa després d'aquesta minicimera de la Unió Europea sobre terrorisme. La poden seguir a través del canal 24 Hores i fa només uns segons veiem la compareixença, entre d'altres hem vist la imatge d'Emmanuel Macron i també hem vist la imatge de la cancellera alemanya Angela Merkel. Ara sí, donem la benvinguda a Lucía Martín, regidora d'Habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, donant-li les gràcies per la seva paciència. Bona tarda, senyora Martín. Hola, bona tarda, com esteu? Molt bé, gràcies per acompanyar-nos. Com els deia, Lucía Martínez, regidora d'Habitatge i Rehabilitació de l'Ajuntament de Barcelona. Senyora Martín, som a punt de començar aquesta primera hora del nostre programa per parlar d'un tema que ens preocupa i ens ocupa, que són els desnonaments. De fet, l'Ajuntament de Barcelona ja ha alertat de risc d'esclat social si no s'atura aquesta pràctica. És així, veritat, Lucía? Sí, sí. De fet, fa uns dies van fer públic un informe, no?, que feia un recull de l'activitat de la nostra unitat antidesnonaments de l'Ajuntament i del que havia passat aquestes setmanes, quan al setembre s'havia, diguem, recuperat l'activitat en els jutjats i la tornada d'aquesta onada d'anonaments, no? I el diagnòstic era molt clar, no? Hi ha moltíssimes famílies afectades i algunes d'elles viuen en les zones més, diguem, colpejades per la crisi a la ciutat i en una situació de pandèmia no es pot permetre doncs, que es continuïn produint desnonaments de famílies vulnerables. La veritat és que la circumstància, jo penso que està arribant a uns límits perillosos, si em permet, Lucía, perquè l'informe que vostès han publicat documenta la situació de 1.211 persones, 748 adults en situació de vulnerabilitat, amb 463 menors a càrrec, en circumstàncies tots d'extrema vulnerabilitat. Però fixi's, hi ha una circumstància, fins i tot, si em permet, perversa, perquè es va desnonar una família amb nens a Ciutat Meridiana que després el propi banc va donar el permís i la possibilitat, i més que el permís, bé, la circumstància jurídica, perquè els emparava la llei, per tornar al pis temporalment. Vostè sap que els autònoms estan en una situació també molt complicada. Avui mateix el govern espanyol ha demanat disculpes als autònoms per tota la lentitud a l'hora de tramitar tota la documentació necessària per poder aconseguir aquesta ajuda. Però, és clar, moltes de les persones que viuen a Barcelona són autònomes, Lucía, i moltes d'aquestes persones, per exemple, si treballen al sector de l'hostaleria o de la cultura, estan a casa. Evidentment, estem, penso, i no volem ser alarmistes, en una situació delicada. Quina solució podem trobar?
Doncs, bueno, n'hi ha una que és molt evident, no? Nosaltres ja fa setmanes que ho estem demanant i el que necessitem és, bàsicament, que hi hagi un canvi legislatiu a nivell estatal que aturi tots els desnonaments de persones vulnerables. Ara mateix el que hi ha és vigent una moratòria, diguem, parcial, que afecta aquelles persones que viuen de lloguer i que poden demostrar que la seva situació de vulnerabilitat està directament vinculada al Covid. Llavors, què ens estem trobant? Que hi ha moltíssims processos de desnonament de persones vulnerables, perquè, si us hi fixeu, de fet, a l'informe que vam presentar, el que apuntàvem era que el 80% d'aquestes persones que havien patit un intent de desnonament durant aquestes 6 setmanes estaven per sota del llindar de la pobresa. Doncs el que estem veient és que hi ha molts processos de desnonament, evidentment de persones vulnerables, perquè és del que parlem tota l'estona, que aquesta vulnerabilitat, diguem, és prèvia, la seva situació de vulnerabilitat econòmica, social, i vull dir, s'ajunten totes elles en aquestes casuístiques, és prèvia al Covid, i per tant, els seus processos de desnonament no s'aturen amb aquesta moratòria, o bé hi ha gent doncs, que està vivint, doncs, com el cas que tu comentaves abans, no? De Ciutat Meridiana, persones que portaven 2 anys vivint en un habitatge d'un gran propietari sense contracte, que aquest gran propietari, per la llei catalana, està obligat a fer una oferta de lloguer social. Moltes vegades els grans propietaris no fan aquestes ofertes de lloguer social i el que volen és tirar endavant processos de desnonament com el que vam veure, no? Doncs el que necessitem és això, un canvi legislatiu estatal que aturi aquests processos de desnonament de persones en situació de vulnerabilitat. Sabem que la senyora Colau, l'alcaldessa de Barcelona, va trucar al president del govern, Pedro Sánchez, per insistir que és urgent modificar la moratòria de desnonaments, perquè ningú en situació precària es quedi sense habitatge en aquest context de pandèmia de Covid, com diu Tom Busta molt bé. Però clar, són molt els països, és a dir, si sortim de Catalunya i sortim d'Espanya, són molts els països que tenen prohibit fer desnonaments durant èpoques de fred sense necessitat de pandèmia. L'altre dia, regidora, vam fer un programa especial aquí a la primera hora de Boca Orella, tenim una especial sensibilitat, com no pot ser d'una altra manera, per les persones que ho estan passant tan malament ara, durant la pandèmia, però també abans. I és clar, cada vegada són més les persones que es queden sense llar. Regidora, vostè, que és una bona observadora de la ciutat, segur que com ja haurà vist que cada vegada hi ha més persones que passegen, que caminen per la ciutat amb maletes plenes del que tenen, i persones que és evident que no se m'han de viatge. Sí, sí. Si em permet, Lucía, així doncs, que, home, és que és alguna cosa que es veu a la ciutat, independentment de la tristor de la ciutat, que també hi és, es veuen persones com vostè i com jo, com els oients que ens estan escoltant ara, que van arrossegant una maleta i que probablement no tenen cap lloc on anar. Sí, sí, és que estem davant doncs, de gent en situació molt complicada. Qualsevol es pot trobar en aquesta situació, i més ara en aquesta situació de crisi global que estem vivint. I, efectivament, el fenomen de persones sense llar ha crescut a la ciutat. També cal dir doncs, que durant aquesta crisi el que hem observat, i això està contrastat parlat amb altres ajuntaments, doncs molts d'ells, a falta de que hi hagi una política de país per atendre les persones sense llar, no? Que això també és una cosa que li hem reclamat durant aquesta primera onada del Covid i ara també a la Generalitat, el que estem veient és que molts municipis amb molts pocs recursos perquè no hi ha aquesta política de país, el que fan és dirigir a les persones sense llar dels seus municipis cap a Barcelona, doncs perquè això ho hem vist, no? Els paguen un bitllet de tren, una mica per un entrepà, i aneu a Barcelona que allà us podran ajudar. Això és el que està passant amb les persones sense llar de gran part de Catalunya, i això és un tema, però que aquí hi ha una altra problemàtica, no? Que ja no, o sigui, que totes les persones que pateixen desnonament a la ciutat de Barcelona, nosaltres els oferim aquest recurs de reallotjament, però que aquesta no és la solució, no? Primer, perquè cal que aquests desnonaments s'aturin, perquè moltes d'aquestes persones tenen dret, segons la llei catalana, a quedar-se en el seu pis pagant un lloguer, i aquí estic parlant en aquests habitatges de grans propietaris. Per tant, aquests grans propietaris han de complir la llei i han de mantenir aquestes persones a casa seva, i si s'aturen els desnonaments durant, com tu deies, no? Doncs una època, doncs aquesta època que duri l'estat d'alarma, això és el que estem demanant, és pur sentit comú, no? Estem dient a la gent que es quedi a casa, que s'ha de confinar, que no ha de sortir al mínim de casa seva, que s'ha de protegir, i a la vegada estem permetent desnonaments, això no té cap ni peus, no? Per tant, aturar desnonaments durant l'estat d'alarma, que els grans propietaris passin la seva feina, i perquè oblidem-nos de que aquest problema l'haurà de resoldre o el pot resoldre únicament l'administració, no hi ha cap parc públic en el món que sigui capaç de reallotjar les 1.200 persones que haurien pogut estar desnonades durant aquestes 6 setmanes que han passat i que no ho han estat, doncs perquè veïnes i perquè Unitat Antidesnonaments de l'Ajuntament està aturant els desnonaments, però d'això és el que estàvem parlant, de 1.200 persones que estaven sense casa seva. No es tracta de que
haguem de reallotjar-les a totes, sinó que s'han de poder mantenir a casa seva, ja sigui amb lloguers socials a grans propietaris, ja sigui perquè hi ha una moratòria que n'hi ha d'haver durant l'estat d'alarma, i a més aquí també, parlant de la gent que sí, s'haurà de reallotjar en algun moment donat, cal també una implicació de la Generalitat, perquè el que no pot ser és que des de l'Ajuntament de Barcelona estiguem assumint el 80% de la responsabilitat de la mesa d'emergència de la ciutat, que com ja tothom sap, doncs és una responsabilitat compartida i hauria de ser la Generalitat qui assumís el 60% dels pisos d'emergència en els quals es reallotgen aquestes persones, i això no està passant. Per tant, hi ha diversos elements que s'han de posar sobre la taula. El primer és evident que és la moratòria, i això és una llei estatal, però cal més coses. Cal que els grans propietaris compleixin la llei i cal que la Generalitat doncs, es faci càrrec de les seves responsabilitats a l'hora d'aconseguir habitatges per reallotjar les persones que en necessiten. Per acabar, regidora, no volem molestar-la més. Ja sap que ahir el president del Partit Popular, el senyor Casado, va contractar els serveis del senyor Albert Rivera com a advocat per representar el grup popular o el Partit Popular per fer enrere aquesta llei que encara no s'ha posat en vigor o encara no està vigent perquè, evidentment, ha de passar tot el tràmit parlamentari, no? Van ser molt, els he de confessar, els oients que ens van trucar preocupats, ahir vam parlar d'aquest tema, el vam tractar al nostre programa. Com veu el futur, regidora, sobre aquesta circumstància? La llei catalana està vigent. La llei catalana està vigent. Una altra cosa és que tothom, no? Els propis impulsors de la llei catalana, els moviments socials, el sindicat de llogateres, i de fet moltes altres veus estem dient que el que és necessari és blindar aquesta llei, exacte, que no hi hagi cap dubte, exacte, sobre la seva... Exacte, això et referies. Llavors, cal un canvi de legislació estatal per blindar la llei catalana i per permetre també doncs, que altres comunitats autònomes facin la seva llei de regulació de lloguers. Això és un tema. D'altra banda, bueno, no ens sorprèn, no? No ens sorprèn que doncs que la dreta que continua amb discursos de bombolla immobiliària, no? Que això és un problema d'oferta i que això els preus baixen fent més pisos, vull dir, això és totalment vull dir, absurd, és un discurs doncs, bàsicament que defensa els interessos de tota una sèrie de grans promotors immobiliaris, de grans poders que bàsicament són els que durant 40 anys han estat fent les lleis d'habitatge del país, de l'estat de Catalunya i de tot arreu, no? Ara, per sort, això ha canviat, la ciutadania està conscienciadíssima, el dret a l'habitatge està al centre de totes les polítiques, hi ha un moviment pel dret a l'habitatge fortíssim, especialment a Catalunya, que fa anys que lidera aquesta lluita i que, de fet, a Catalunya estem fent passes de gegant amb legislacions molt garantistes en matèria d'habitatge gràcies precisament a aquest impuls ciutadà. I, per tant, el que veiem ara és una reacció de la dreta, diguem, més rància i que defensa aquests poders immobiliaris, que són els que han dirigit les polítiques, i el que hem de fer és treballar totes des de l'altre costat, des de les institucions i també des dels carrers, cadascú des del seu lloc, per aconseguir protegir aquesta llei catalana, blindar-la, que continuï el seu camí, que tot just s'ha aprovat i que, per tant, necessitarà temps per ser efectiva i perquè tothom la conegui, perquè tothom la compleixi, necessitarem eines per fer-la complir, i aquí la Generalitat hi té un paper, perquè ja dic que fer una llei no és fer-la un dia i oblidar-se, sinó que per fer-la complir es necessiten molts recursos, i això és una política de país que s'ha de creure la Generalitat, però en principi, o sigui, no ens ha de sorprendre que el PP i Ciutadans s'alin per intentar doncs tombar-la, i el que hem de fer la resta és doncs, treballar per continuar garantint el dret a l'habitatge i en concret perquè aquesta llei doncs, es mantingui protegida i es pugui extendre a la resta de l'Estat. Lucía Martín, regidora d'Habitatge i Rehabilitació de l'Ajuntament de Barcelona, moltíssimes gràcies pel seu temps i fins aviat. Bona tarda. Moltes gràcies a vosaltres. Aquesta ha estat la conversa que hem mantingut ara mateix amb la regidora d'Habitatge, la senyora Lucía Martín. Li agraeixo molt l'espera telefònica, li agraeixo molt la claretat. 4:03:45 s'afegeix a la tertúlia Àlex Francesc, portaveu del Sindicat de Llogaters. Senyora Francesc, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos, Àlex. Gràcies a vosaltres. Verònica, hem escoltat tots el que... ho heu escoltat, en aquest cas, el que responia la senyora Martín, la regidora Martín. Vols afegir alguna cosa? Vols dir alguna cosa? Vols puntualitzar alguna cosa, Verònica? Endavant.
Moltes gràcies. Realment estic molt... coincideixo bastant, no?, amb el que ha comentat la regidora. Sí que és cert que davant aquest proclam que va fer la setmana passada el govern de que s'aturaran els desnonaments aquí a Catalunya, doncs no és cert, necessitem aquest recolzament per tindre, com bé ha comentat i ha puntualitzat, aquest recolzament de la llei estatal perquè realment sigui això, que sigui una realitat aquí a la comunitat autònoma, no? Perquè no és el que tenim, eh? Els jutjats, els que sí que s'ha de fer les modificacions legislatives que són competències de l'Estat espanyol i aquí ens hem de ho necessitem. Per això jo crec que el govern aquí ha de donar al govern de la Generalitat un pas més per reclamar que si realment vol que la comunitat autònoma de Catalunya no hi hagi desnonaments, és demanar també al govern central que ho faci. Jo crec que aquesta és una tasca que encara està pendent. També Digues. No, digues. I també m'agradaria dir, perquè abans has comentat que avui precisament estava avui el 75 aniversari de Nacions Unides. Exactament, sí. I realment sí que volia fer esment, ja que parlem de les lleis i com s'han de modificar les lleis estatals, no?, que precisament el regne d'Espanya, no?, com es diu a Nacions Unides, no?, el Regne d'Espanya, no?, doncs ha estat condemnat precisament per ja en 5 ocasions pel Comitè d'Est de Nacions Unides, no?, per la violació, perquè aquí en aquest país es viola el dret a l'habitatge per no complir el pacte internacional d'Alpides, no?, que diem nosaltres, i el protocol de Nacions Unides, per entendre'ns, no? Llavors, si realment avui que estem de commemoració, doncs jo crec que per poder blindar aquestes lleis estatals sí que realment seria un pas important, que a més de sortir a la fotografia el Pedro Sánchez i el president i el rei, no?, del Felip VI, doncs sí que seria important, bueno, aprofitar que per el respecte a Nacions Unides, doncs, blindar aquestes lleis estatals perquè es compleixi i fer els judicis de proporcionalitat que s'han de fer en els procediments, en qualsevol procediment de desallotjament forçós sense alternativa habitacional. Clar, Verònica, és que des d'un punt de vista jurídic, de jurisprudència internacional, que tu coneixes molt millor que jo, la casualitat i la causalitat ha fet que avui parlem dels desnonaments, que avui es commemori el 75è aniversari de les Nacions Unides, de la creació de les Nacions Unides, i que de la Carta dels Drets Humans digui que una de les dels drets inexpugnables, incontestables d'una persona és el dret a la vivenda, i que aquest dret a la vivenda en aquests moments a persones com el Mario, que el tenim aquí a l'estudi, i d'altres, com aquesta família que avui el Mario em deia abans de començar el programa a les 4 menys 10, bé, doncs que han pogut parar el desnonament d'una família a Ciutat Meridiana aquest matí, l'heu pogut parar, doncs que aquest dret, evidentment, no el tenen, no tenen el dret a una vivenda digna. L'opinió de la senyora Francesc, i després m'agradaria, Josep, si no li sap greu, fer-li una pregunta sobre un comentari que m'ha fet a micròfon tancat. La Verònica fa molts anys que em coneix, i la seva família també, i saben que a mi això no se'n pot explicar res. Així doncs que si vostès m'expliquen alguna cosa off the record que jo considero que és important que els oients sàpiguen, li preguntaré sobre allò que em deia abans dels Mossos d'Esquadra. És a dir, de com han canviat el protocol de Mossos d'Esquadra a l'hora de fer un desnonament. El poso en un compromís si li faig aquesta pregunta? No, ni molt menys. Moltes gràcies. Senyora Francesc, la seva opinió. Tenim aquí el senyor Erland, que és membre de la plataforma de la PA i que és un afectat i que bé, han pogut aturar el seu desnonament, afortunadament. La seva opinió, senyora Francesc, perquè, home, el que arriba en forma d'economia és bastant, no és gaire bo, és bastant galdós. L'economia catalana repunta un 15,7% per sota de la mitjana espanyola, notícia d'avui mateix. Brussel·les preveu una recessió encara més dura de l'economia espanyola. El PIB caurà un 12,5% aquest any i redueix la seva recuperació fins al 2021. I atenció, el número de creadors de Catalunya, aquí a Catalunya, es dispara un 51% en el tercer trimestre. I ja per acabar, i perdonin les males notícies, el 93% de les peticions de l'ingrés mínim vital estan sense tramitar a Catalunya. És a dir, tot això vol dir que les persones que estan patint la Covid i que ja tenien problemes econòmics, ara encara tenen més problemes econòmics. Eh? Un 93% de les peticions d'ingrés mínim vital estan sense tramitar a Catalunya. A Catalunya. I això cal dir-ho. Senyora Francesc, digui'm la seva opinió o el que vostè ens vulgui comentar sobre tot el que ha escoltat. Bueno, crec que està clar que ens estem endinsant amb una nova crisi que serà igual o més dura que la que es va desencadenar en el 2008 i que en aquest cas el que cal és que es prenguin
unes mesures que vagin molt més enllà del que va passar en aquell moment. O sigui, no pot ser que, com molt bé has comentat, ja hi ha molta gent que està en ERTO, que ha perdut la feina, que no estan podent pagar uns lloguers que ja eren, que eren exorbitats i abusius, abans, que ara són totalment inassumibles, i el que no pot ser és que, com va passar el 2008, hi hagi tota aquesta gent que acabi sent desnonada, perdent casa seu i vulnerant-se, no? Com també deia la companya de la PA, aquell dret a la vivenda que aquí a l'Estat s'ha estat vulnerant de forma sistemàtica. Llavors, aquí jo crec que s'ha de ser molt clar i s'ha d'exigir al govern de la Generalitat, però també al govern de l'Estat, que facin mesures reals, mesures valentes, que aturin tots els desnonaments, que augmentin també el parc d'habitatge públic i que facin tot el que està a les seves mans, que és molt, per evitar que tota aquesta nova crisi s'acabi traduint en una nova onada de desnonaments. Verònica, en Josep i en Mario. Verònica, l'opinió. Doncs el que dèiem, no? Precisament és això. Sí que és el que necessitem. Necessitem aquest blindar d'aquesta manera, que es facin realment aquestes lleis ja directament, que quadrin. Quan ens trobem, hem de diferenciar sempre, no? Abans parlant també de l'ocupació. Quan són famílies que només veuen aquesta possibilitat només per poder tenir un sostre, de només fer aquest il·lícit penal i ocupar un habitatge, això no ha de ser possible. Ha arribat un moment que s'han de blindar aquestes lleis estatals per fer aquest judici de proporcionalitat, i famílies que realment siguin vulnerables, que no tinguin, que perteneixin a aquest col·lectiu d'exclusió residencial, que no tenen habitatge on anar, doncs que quedin protegides per l'Estat. El que diem, amb les lleis catalanes que tenim, la llei catalana, la 2415, ha de ser una realitat, s'ha de complir, s'ha d'obligar a que realment aquests fons, grans propietaris, fons voltors, doncs proporcionin aquest contracte de lloguer social obligatori per part de poder cobrir les necessitats de la ciutadania en matèria d'habitatge. Verònica, moltes gràcies, com sempre, per la teva rapidesa a l'hora d'explicar tot allò que és complicat d'entendre. Perquè, atenció, la Generalitat intenta aturar els desnonaments amb un decret de recorregut limitat. Aquest decret no té un recorregut llarg i ampli. El decret és limitat, la decisió final continua en mans dels jutges, que poden seguir la legislació nacional, que és la que d'alguna manera els empara, no? Per això li hem volgut parlar i li hem volgut preguntar a la regidora sobre el tema de, el Pablo Casado, el líder del Partit Popular, que ha demanat al senyor Rivera com a advocat que freni aquesta circumstància, i per aquesta raó, com deia abans el Mario, en aquests moments tot allò que s'està executant, aquelles vivendes que estan intentant ser executades, aquestes ordres de desnonament que intenten ser aplicades, són ordres de desnonament que, com el cas del Mario, eren del mes de juny o del mes de març o del mes de... Dime, Mario. Julio. Julio, mes de juliol. És a dir, que òbviament estem parlant de circumstàncies que van afegint més pressió a la pressió. Senyor Babot, expliqui'm allò que em deia abans a micròfon tancat, de que el protocol de Mossos d'Esquadra a vostès, que estan a peu de desnonament, els hi dona la sensació que ha canviat. Sí, i només volia puntualitzar abans que estàvem parlant de quines mesures s'han d'emprendre, i lògicament crec que ja s'ha dit, però la mesura principal que el govern cal que prengui d'una vegada per totes és la paralització de tots els desnonaments de famílies sense alternativa habitacional. És impossible començar a partir amb lleis més progressistes i que defensin millor el dret a l'habitatge si en plena pandèmia seguim permetent que famílies siguin expulsades a casa seva. Això per una banda. Amb el tema de Mossos d'Esquadra, sí que ho estàvem parlant abans a micro tancat, que hi ha hagut un canvi evident a partir del mes de setembre. Doncs hem tingut alguns mesos... Amb l'entrada del nou conseller. Correcte. Hem tingut alguns mesos de tranquil·litat amb els jutjats parats, que va ser just durant la pandèmia, per això no hi havia desnonaments, però a partir del setembre entenem que per la cua de desnonaments que han quedat pendents d'executar, hi ha hagut algun tipus de conversa entre el conseller Samper i els jutjats. És l'única forma que trobo d'explicar-ho, doncs perquè... És una impressió seva, en qualsevol cas. Totalment. Però és evident que hi ha hagut un canvi més que clar en el protocol de Mossos d'Esquadra. En primer lloc, el que és evident és que s'envien moltes més patrulles i moltes més unitats d'antiavalots que abans. Quantes patrulles i unitats d'antiavalots els hi poden enviar?
Doncs en un desnonament de la setmana passada, per una dona que vivia sola en un pis de la Sagrera, hi van enviar fins a 7 furgons de l'Arro. Per una senyora que vivia sola. Correcte. Quants anys tenia la senyora? Tenia al voltant d'uns 50 anys, amb dificultats també amb temes de familiar, salut mental... O sigui, ella amb problemes de salut mental. Correcte, i per aquesta persona van enviar... Una persona amb salut mental i sola, una dona sola, Verònica hauria d'entrar, pregunta que li faig a l'advocada, hauria d'entrar dins del català aquí, bé, doncs, per dir-ho d'alguna manera, la qualificació de persona en un bé, una persona que està amb signes evidents de vulnerabilitat, com el cas del Mario, que tenia dos nenes al seu càrrec, no? Dic jo. Sí, sí, perquè aquí, a més, se'ns afegeix precisament a tot el tema de la salut, de la discapacitat per salut mental i també amb tota la normativa internacional que també es relaciona amb això, no? Que llavors es pot aturar el desnonament des d'un punt de vista de, per exemple, que parlem de Nacions Unides, no? Doncs de Nacions Unides des d'un punt de vista del dret a l'habitatge, com en aquest cas de discapacitat, perquè quan hi ha discapacitat, també, i ara parlo a nivell genèric, doncs el tema de discapacitat, normalment els habitatges, o quan parlem de discapacitat, per exemple, de mobilitat, doncs els habitatges estan adaptats per les persones amb discapacitat de mobilitat reduïda. Llavors, clar, vull dir, fer fora segons quins col·lectius es veu encara més, no?, aquesta pèrdua i aquesta violència estructural que sempre diem que és el desallotjament forçós. Ara, fer tot un desplegar tot un cos policial per desnonar a una senyora de 50 anys i amb persones discapacitades és del tot desproporcionat. Són 7 unitats d'antiavalots de Mossos per desnonar una senyora amb problemes de salut mental i que havia de ser desnonada a la Sagrera. En Quim Esteban, que és l'especialista en política de la nostra, del nostre programa, de la redacció del nostre programa, es posaran d'acord i es posaran en contacte amb el conseller Samper per preguntar-li, el convidarem al conseller Samper, òbviament, perquè aquesta és la ràdio pública i hem d'escoltar totes les circumstàncies i tots els punts de vista, per li explicarem, si vol ell està més que convidat en aquest programa, òbviament, perquè ens expliqui per què vostès tenen la sensació que ara el protocol d'actuació de Mossos d'Esquadra davant d'un desnonament és més, diguem, dur, Josep, és més fort que no pas abans, no? I també hi ha hagut altres canvis, com per exemple el fet que les unitats antiavalots arribin fins a una hora, dues hores abans de l'hora prevista per al desnonament, abans que arribi la comissió judicial, cosa que abans no passava, acordonin tot el carrer sencer, tallin el carrer perquè no hi pugui passar ningú, etc. Això són coses que no passaven i aquest és només el primer punt. El segon punt, que és una cosa que jo crec que ens començarem a trobar en els propers dies, és el tema de les sancions. Fins ara no havien arribat sancions per la via de la llei Mordassa, on havien arribat molt poquetes, però avui, i jo crec que la companya del sindicat de llogateres em pot complementar millor en aquest aspecte, doncs ja ens hem despertat amb la notícia doncs que en un desnonament de principis d'octubre a prop de l'Hospital Clínic doncs han arribat a algunes activistes que s'hi van concentrar de forma pacífica i doncs van denunciar aquell desnonament allà fins a 30 multes de 600 euros cadascuna, i totes en base a la llei Mordassa, que és una llei que, com sabeu, ha comptat amb l'ampli rebuig de la societat catalana i precisament el rebuig també d'alguns dels partits que formen el govern català. Àlex, expliqui-m'ho. Què ha passat amb aquests 600 euros de multa per aquestes persones que, com en Mario i d'altres, es manifesten pacíficament, entenc que ho fan pacíficament, per intentar parar els desnonaments? Bueno, pues això es tractava del desnonament de l'Estela, que va estar convocat pel sindicat d'habitatge, pel sindicat de l'Esquerra l'Eixample i pel sindicat de llogateres, i bueno, pues va ser pues bueno, un d'aquells desnonaments amb un desplegament de Mossos totalment desproporcionat, en què la gent, com sempre, va mantenir en tot moment una actitud totalment pacífica. El desnonament al final es va executar, hi ha imatges de com els Mossos apliquen la violència per treure la gent del portal, i la sorpresa ha estat quan dies després diferents membres que participen en aquest desnonament, que van estar identificats, llavors han començat a rebre com aquestes denúncies, això aplicant la llei Mordassa i amb multes per valor de 60 euros. S'ha de dir que ahir els que estaven defensant la llei érem nosaltres. Aquesta
dona està en una situació de vulnerabilitat social, l'Estela, i el seu habitatge, el seu arrendador era un gran propietari, que per tant no podia desnonar-la segons les lleis de la Generalitat, sinó que estava obligat a oferir-li un lloguer social, uh-huh. que no va fer. Llavors, o sigui, crec que és molt important ressaltar això, que els que estaven defensant la legalitat de que aquesta dona s'havia de quedar a casa seu i pagar un lloguer social, érem nosaltres, que som els que hem estat multats, a més amb això, amb aplicació de la llei Mordassa, una llei que, a més, recordem que tant PP, que tant PSOE com Podemos havien pactat que l'anaven a suspendre, que l'anaven a retirar en el seu programa per formar un govern de coalició. Àlex, i de moment aquesta llei continua en actiu, aquesta és la Exacte. Realitat. També hem sabut que el passat 5 de novembre, és a dir, fa molt pocs dies, el vicepresident ha enviat una proposta a la ministra Nadia Calviño per signar la nova onada de desnonaments per frenar-la. Intenta que el govern completi aquest escut social i freni d'una vegada per totes no només els llançaments com els talls de subministres al llarg de l'estat d'alarma, que aquest també és un tema que tractarem en aquest programa. És a dir, no només són els desnonaments, sinó el tall d'aigua, llum i gas durant l'estat d'alarma. Hi ha persones que no han pogut pagar aquests rebuts perquè s'han quedat sense feina, perquè no arriben als ERTEs, perquè els ICOs són insuficients i, s'han quedat sense llum, sense aigua i sense gas i confinats. Bé, doncs el vicepresident Pablo Iglesias ho està intentant aturar amb aquesta carta que ha enviat a la ministra Calviño. Digui'm, Verónica, digue'm, que t'he escoltat, digue'm. Sí, no, en aquest sentit, doncs sí, realment ja s'ha posat en marxa i la realitat, bueno, el que és per part de la vicepresidència en aquest Ministeri de Ministeris Socials, però de moviments socials, però el que necessitem és això, realment aquest recolzament per part de la ministra Nadia Calviño de que això sigui una realitat de debò. Ja s'ha fet, s'ha presentat les propostes i entenem, bueno, s'espera que realment doncs això evolucioni com realment, perquè fins i tot el ministre Ábalos, no? I doncs, precisament quan hi havia un gran desnonament, quedava sorprès dient no, o sigui, estem en pandèmia i en aquesta pandèmica no s'està desnonant en aquest país, i li mostraven, no?, aquella imatge de Carabanchel, d'aquell desnonament que acabava de succeir. Doncs bueno, aquesta és la realitat, no? Realment s'ha de denunciar, i per això és tan important la mobilització ciutadana per seguir donant la visibilitat del que realment estem vivint i realment del que passa, perquè trepitgin els polítics, dit amb tot el respecte, amb peus a terra del que passa realment a la ciutadania. Verónica, ens queden 10 segons. Gràcies. Advocada activista del dret a l'habitatge, Mario Erland, que tingui sort, membre de la PA, Josep Babot, membre de la PA Barcelona, mucha suerte, Mario, i Àlex Francesc, portaveu del Sindicat de Llogaters. Aquí estem quan necessiteu, quan ho necessitin, la ràdio pública al servei de la ciutadania. Fins ara. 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 De la ciutadania. Fins ara.